I també el conseller de Mobilitat i Medi Ambient, Gabriel Vicens, torna a presentar-se com a candidat a la batalla de Llubí pel PSM. Aquesta legislatura ja està regidor a l'oposició. La Junta Local del Partit Nacionalista confia en que pot treure un bon resultat i Vicens ha acceptat la candidatura abans que es donin a conèixer la llista del seu partit al govern autonòmic. El conseller de Mobilitat ja ha dit que no veu problema a compaginar la batalla llubinera amb una conselleria.